Antonia que era así una guerra de veritat? Però on creus que estàs? En Abissínia? Així com haver una guerra. Però què diu vostè, Antònia? Si no bombardeja de les ciutats, això no acabaria mai. Per què no viurem en la zona protegida? Eixe barri era molt car, senyora Antònia. Com ara la col·locació és fixa, en fi, tot lo fixa que pot ser en esta situació, estic disposat a casar-me amb tu, si tu vols, i així ton fill tindrà un pare. Ja, crec que te comprenc. Ha arribat als meus oïts que vostè té que viures. Jo? Què viures? Sí, i crec que ho sé de bona tinta. Quina barbaritat. Però com és la gent? Però si estem morts de fam. Escolta, este carrer! Sí, estareu sempre, estareu sempre. Si cau la casa damunt de pol van a servir. Calla, dona! Rata, cata. Espera, primer abans de brindar. És possible que em detinguen. Què, pare? No sé, però estan detenint a molts. I com jo vaig a fundar el sindicat i es incautaren de les bodegues... Beneïda sigues entre totes les dones i beneït és el fruit del teu ventre, Jesús. I jo li promet que dins de poc, de molt poc, li agrairé. Ja entenc. Ets el que millor escriu de Quint. T'agrada de veres? Sí, de veres. I m'agrada molt que l'hagis escrit per a mi. No hi ha combat. No se senten ametralladores ni antiaeris.